quina és la nostra petjada, com ens relacionem amb la Terra, amb els altres éssers i això, no? D'alguna manera aquesta idea d'aquesta felicitat laica que busquem, no? Perquè estem necessitats de relacionar-nos i de fer coses, però clar, aquesta idea de com ens deixem portar pels desitjos biològics o culturals i posats pels anuncis, per la publicitat, quan al final el que busca la psicologia, diguem, humanista és l'autorealització. I l'autorealització passa per també marcar-nos metes, no? I saber cap on volem anar i fer-ho conjuntament, no és tant només el viure d'aquí ara, present, sinó això sí que s'ha de tenir presència, però pensant en les següents generacions, no? Llavors, una mica per anar acabant, el tema de la Joanna Macy, us he deixat, hi ha un llibre fora, que és el llibre que vaig traduir, que és Esperança activa, perquè l'esperança no és una cosa de quedar-se sentat a esperar a veure què passa, sinó és l'acció, i és en l'acció on es crea, diguem, l'esperança, no? L'acció col·lectiva. Hi ha una frase de Karl Havel que ho resumeix també, no? La classe d'esperança en la que penso sovint l'entenc sobretot com un estat de la ment, no un estat del món. O tenim esperança en nosaltres o no la tenim. És una dimensió de l'ànima. L'esperança no és una convicció de que alguna cosa sortirà bé, sinó la certesa de que alguna cosa té sentit sin importar com acabarà sent. I no sé si hi ha alguna cosa que tingui més sentit que la vida a la Terra, no? Llavors, d'alguna manera, com dediquem el nostre temps, a què dediquem, diguem, les accions, quina és la nostra petjada ecològica, hauria de ser com una de les prioritats, no? Que hauríem de poder tenir en aquests moments com a humanitat. I llavors el tema dels tallers de la Joanna Macy, bàsicament us he deixat l'enquesta, que si la voleu omplir, també a fora d'un paper on podeu deixar el mail i si voleu rebre informació d'altres xerrades o altres tallers que puc anar fent, doncs bàsicament treballem aquesta idea, no? De prendre consciència, d'agrair profundament i estimar profundament la vida, els altres éssers, a través de visualitzacions, de dinàmiques, d'honrar i compartir el que sentim pel món, de fer un canvi de mirada també i de veure què és el que podem fer amb accions individuals i col·lectives amb diferents, diguem, el que són col·lectius activistes, no? Llavors hauríem d'anar acabant, hi ha tot un tema també que no m'entens, que és el tema de l'ecofilosofia. Aquí a Catalunya tenim diversos autors com Octavi Piolats, que va molt pel tema del romanticisme, que sí que m'agradaria posar un exemple que s'explica que a l'època dels romàntics, abans dels romàntics, després romàntics, la gent gran, quan viatjava per Alemanya, per als Alpes, les senyores de classe alta tancaven les finestres per no mirar la natura. Perquè els semblava alguna que era com... D'alguna manera, els romàntics van obrir aquestes finestres, van començar a mirar la natura. I crec que ara és un moment també com a occidentals de tornar a mirar aquesta natura també i deixar tancar les finestres a la natura, a les ciutats i obrir-nos, no, d'alguna manera, aquesta natura. I crec que amb això, doncs, sembla que no sé si tenim temps per alguna feedback, si algú vol comentar alguna coseta, hi ha alguna que li sorgeixi del que hem vist, sí. No sé de què hauríem de ser socis de Greenpeace. Greenpeace és una de les associacions, podem ser socis d'Ecologistes en Acció, podem ser socis de... Hi ha moltes, o participar a Extinction Rebellion, o Fridays for Future... Sí, vull dir, però Greenpeace és una de les associacions, n'hi ha moltes i, clar, hauríem de participar, però sobretot localment. O sigui, està molt bé Greenpeace com a organització internacional, però el que hem de fer és veure en la nostra ciutat, en el nostre poble, en la nostra comarca, qui està treballant en cooperatives. Hi ha una cosa interessant, no? És el tema d'on venen els nostres aliments. Sabem l'hort on es cultiva, no? D'on ve el que mengem. Això és fonamental, no? Cada vegada tenim més clar d'on ve el que mengem. Sí, en tots els cercles, no? L'espanyol i l'internacional. Sí, sí. No centrar-nos només en Greenpeace, sinó en tots els àmbits que podem veure un servei. Sí, cadascú, diguem, en el seu àmbit, fins i tot en una empresa multinacional es poden fer canvis, fins i tot dintre de les grans empreses, no? Però bueno, fora es poden fer més. Algun comentari més? Podria demanar com fer des de conjunt, la gent que estem allà fent coses, de cara a l'administració, que pot
Clar, en aquest moment segurament la nostra situació local és bastant més optimista que la que poden tenir en altres països, no? Aquí, doncs, d'alguna manera, com he dit, les administracions ja han declarat l'emergència climàtica, la Generalitat, l'Estat espanyol, Europa, però ara el que s'ha de fer és vigilar que compleixin, no? Sobretot a nivell rural, que bàsicament és organitzar-se amb els grups locals, crec que aquí a Osona hi ha Extinction Rebellion Osona, però bueno, que els ecologistes en acció també deuen tenir presència, no sé, o sigui, cadascú en els àmbits en els que cregui que pot aportar, no? A la xarxa d'economia solidària, hi ha molts àmbits, però sobretot, com dic, primer, el canvi de cosmovisió. Nosaltres que venim del món de l'espiritualitat hem d'entendre que hi ha d'haver una espiritualitat compromesa, una espiritualitat connectada amb la terra, una espiritualitat, doncs, en aquest sentit, no? Que respecti a tots els éssers, no? Del passat, del present i del futur. ¿Cómo se llamaba? The Game Changer. Ah, The Game Changer. The Game Changer. Sí, hay otro también muy bonito, El Reino Apacible, que también es súper bonito, que es también como muy amable, documental, las imágenes más interesantes. Sí, ahora se hacen las vigilias, que como algo que como espiritual es muy bonito ir a un matadero y hacer una vigilia en el lugar donde van a ser sacrificados los animales. En todo caso, también el tema de la diferenciar las granjas intensivas de lo que serían las granjas extensivas, este también es un matiz que se puede hacer en todo caso. Y en Inglaterra recomiendan también mucho a David Attenborough, allí le tienen muy presente, que es como nuestro Rodríguez de la Fuente, pero como actual, que hay documentales en las plataformas online, y son documentales súper bonitos también de cómo está ahora el planeta y cómo están viviendo ahora los animales esta crisis, ¿no? Porque ellos también están como sufriendo mucho. Y bueno, eso, si queréis llenar la encuesta, afuera un papelito con simplemente, si la encuesta es mucho, podéis dejar el mail y el nombre del mail en mayúsculas, y tenéis los libros de Joanna Macy. Y bueno, disculpad la premura, pero hay tantas cosas que hay que comunicar y que tal, que muchas gracias.